Els dos sindicats majoritaris del Vallès Oriental, Comissions Obreres i Unió General de Treballadors, creuen que l'1 de maig arriba en un moment en què cal exigir la recuperació dels drets perduts pels treballadors durant la crisi. Els secretaris comarcals de les dues formacions han fet una crida aquest dimecres a participar a la manifestació que es farà a Barcelona. Diuen que és moment de dir prou. Estem a l'ofensiva, que els dos sindicats hem decidit que ja n'hi ha prou, i de fet, el, el lema a nivell estatal és això, no hi ha excuses, ja no hi han excuses per continuar amb aquesta legislació laboral i perquè no es reparteixi la, la riquesa de forma equitativa. Els dos sindicats han insistit amb el que porten temps demanant, el salari mínim de 1.000 euros, la derogació de les reformes de pensions i laboral i en posar en marxa el pacte per la indústria, però l'hora, també han demanat un gran acord contra la corrupció. La nostra feina és estar al carrer, és a la negociació, i doncs, ara ha arribat el moment de recuperació de drets. Les empreses cada vegada tenen més beneficis, hem de tenir un creixement en tots els àmbits, està bé que les empreses tinguin beneficis, però aquests beneficis s'han de repartir amb els treballadors, i el creixement futur de la nostra comarca ha de ser, com deia el Lalo, un creixement industrial i no un creixement doncs, basat en ocupació de metres, de metres i metres i metres de naus, amb pocs treballadors, amb molts camions que entren i surten, però que creen molt poca riquesa. Alhora han alertat que la precarietat fa que tinguis 17 cops més possibilitats de patir un accident a la feina i que l'any passat van morir 68 persones en accidents de treball, una xifra que creuen que en qualsevol altre àmbit faria reaccionar els polítics.